corriendo pa'l final, que me falta un cucu pal pa' la cintura. Y si te despistas se te cuelan en la fila, este sábado la cola parece la cercavila. Acabades les festes d'altura de l'any passat, l'Olotí Carles Coll, artísticament conegut com Cali, va escriure la cançó Noches en Olot, un tema inspirat en Noches en Barcelona, la cançó dels rapers CDPU i Naig, els quals van autoritzar la paròdia olotina amb la condició que no entreguessin beneficis econòmics. La base musical és la mateixa, vaig contactar amb CDPU per saber si la podia penjar oficialment i així, i em va dir que sí, que cap problema, i de referències a la cançó hi ha un parell de frases que fan referència a la cançó de veritat, que és, són com els punts d'enllaç entre la cançó de Noches en Olot, que el títol també va relacionat amb Noches en Barcelona, i la cançó de Naji Zetapu. A mitjans d'aquest juliol, juntament amb amics, van començar a gravar el videoclip a diferents llocs d'Olot i a finals d'agost el van acabar. La cançó va veure la llum a YouTube aquest diumenge 3 de setembre, tan sols 3 dies abans de l'inici de les festes d'altura 2017. És això, més que ser una idea, va ser un fet. Em vaig trobar la tarda de ressaca amb la cançó escrita i ja només faltava gravar-la i fer el vídeo. Ja va ser més un fet que una idea. Noches en Olot forma part d'un àlbum de 9 cançons anomenat Mis Coses, que l'Olotí traurà els pròxims mesos. Los gigantes, los cabrones, las han liado gigantescas. Es así, os juro que para mí, como Nach en Barcelona, Olot is the place to be.